He tingut el plaer de presenciar el Melodifestivalen 2026 en viu i en directe. I quin espectacle! És que el que fan els suecs és d'un altre planeta, d'un altre nivell i d'una altra dimensió completament diferent. Quina passada de festival! Quina passada de show! I quina passada d'experiència! Encara hi soc una mica, allà, en aquell núvol. És com si una part de mi s'hagués quedat en part lligada a l'Strawberry Arena d'Estocolm per sempre més. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Albavisió, el podcast audiovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc Eurofan. Esteu preparats per viure, i no només per veure, els festivals de música europeus més interessants de l'any? Som-hi! Ja sé que fa setmanes que no publico i us en demano disculpes per aquesta manca d'assiduïtat, però us asseguro que si no he publicat és perquè m'ha estat realment impossible fer-ho. Perquè creieu-me quan us dic que tenia moltíssimes ganes de parlar-vos del Melodifestivalen 2026. Us vaig explicar que el Benidorm Fest havia estat una experiència increïble, que a nivell tècnic Ràdio Televisió Espanyola havia fet un salt de qualitat importantíssim per a apropar-se a les millors preseleccions. Vaig mencionar recentment a l'entrevista que em va fer Carlos Lecegui, de Ràdio Castellà, que considerava que hi havia aspectes en què el Benidorm Fest era un exemple a seguir. I no me'n desdic. Ho penso realment, tot allò que dic. Però el Melodifestivalen, que ens porta moltíssims anys d'avantatge, perquè fa 60 anys que se celebra, és un altre nivell. I no només per la superioritat tècnica, que aquí encara podríem arribar-hi, sinó principalment per la grandíssima qualitat de les cançons que hi competeixen. I això, amigues i amics, penso que és un dels elements més importants d'una preselecció musical. Sense una bona selecció de cançons, per més que facis un espectacle molt bonic i tècnicament molt ben fet, seguirà sent un festival de segona categoria. I en això, el Melodifestivalen és difícil de superar any rere any. Ser allà, a l'Strawberry Arena d'Estocolm, ser una de les 28.000 persones assistents en aquell espectacle, poder cantar i gaudir cadascuna de les 12 propostes a la final, no té preu. Bé, en realitat sí que en té de preu perquè Estocolm és molt car, però us juro que ho repetiria tantes vegades com fes falta. Quan us dic que vaig viure un somni, és que és molt real. La preselecció de referència, un escenari espectacular, un nivell d'il·luminació que per televisió no s'acaba de captar. Una complexitat de les escenografies que no sóc capaç d'entendre com aconsegueixen i una quantitat d'efectes especials immesurable. I una energia musical que entra totalment i de ple el que jo estaria escoltant sempre. En poques hores vaig veure cantar Robin Bengtsson, que va quedar 5è a Eurovisió 2017, la gran Sanna Nielsen, tercera a Eurovisió 2014, amb la que probablement és la millor balada de la història del certamen. Vaig poder veure el talentós Greshula, que és un dels meus vocalistes suecs preferits. Vaig presenciar un espectacle que em va posar la pell de gallina per part de la meva banda sueca favorita, els Smashing to Pieces, i vaig veure guanyar Felicia, amb la meva cançó preferida de tota la pretemporada. De veritat que no puc demanar més. No puc demanar més, excepte tornar enrere en el temps i tornar-ho a viure. Abans d'entrar a parlar de les cançons, deixeu-me que us faci 5 cèntims de com funciona el Melodifestivalen. Aquest festival de música té lloc al llarg de 6 setmanes, és a dir, que dura un mes i mig. Durant 5 setmanes, cada dissabte a la nit, es fa una ronda eliminatòria. En cada ronda eliminatòria hi participen 6 artistes i d'aquests 6 artistes, els 2 més votats passen directament a la final. El tercer més votat es queda en reserva per una repesca posterior. Cal mencionar que les fases eliminatòries són amb el televot i amb el vot de la radiotelevisió sueca. No hi ha jurat. I cal mencionar també que el vot està dividit per franges d'edat, que és una cosa molt curiosa que no tenen d'altres festivals de música europeus.
Les franges són de 3 a 9 anys, de 10 a 15, de 16 a 29, de 30 a 44, de 45 a 59, de 60 a 75 i més de 75 anys. Per tant, hi estan representades totes les capes d'edat de la societat. I hi ha propostes, per tant, que poden agradar a cadascuna d'aquestes franges d'edat. Això fa que la música proposada es diversifiqui. Al final d'aquestes 5 eliminatòries, en què s'han escollit 10 artistes per a la final, hi ha en aquesta 5a nit la fase de repesca. Es tornen a obrir les votacions entre els 5 artistes que han quedat en tercera posició durant les fases eliminatòries i els 2 més votats són els que passen a completar el cartell de 12 artistes per a la final. No us parlaré de les 12 cançons de la final, malgrat que podria fer-ho perquè totes són bones. Us parlaré de les meves favorites i de les que crec que van oferir un millor espectacle visual i vocal. Ara bé, de veritat que no dubteu a anar a buscar la llista completa i a investigar una mica tota la música que es proposava en aquest Melody Festival en 2026, perquè de les que van quedar fora de la final, també n'hi havia que eren molt bones propostes i molt ben cantades també. Parlem, doncs, de les cançons que em van agradar per l'ordre creixent en què van quedar a la classificació final. En 12a posició hi havia Saga Ludvigson, una repetidora del Melfest, amb la cançó Ain't Today. No us la poso perquè, en la meva opinió, era la més fluixa, tant a nivell musical com d'escenografia. Però aportava la dosi de country que per alguns motius als suecs els encanta. En 11è lloc va quedar-hi Robin Bengtsson amb Honey Honey, una cançó bàsica i sense més, la veritat. En 10è lloc, la grandíssima Sanna Nielsen. M'agrada la cançó de Sanna Nielsen? Sí. És una basicada? També. Sanna Nielsen ens portava el seu Waste Your Love, que marcava totes les caselles de la recepta perfecta de pop suec, senzill i sense pretensions. Ara bé, el show visual va ser molt xulo i ella és una cantant amb moltes taules que es notaven sobre l'escenari i amb una veu absolutament increïble. Que bé que canta Sanna Nielsen i quin honor haver-la vist en directe. En 9è lloc va quedar-hi Meira Omar amb el seu Dusset Daram. Us la poso de fons sonant perquè aquest ha estat un guilty pleasure de molta gent aquí. El cert és que Meira Omar jo crec que agrada més aquí que no pas allà a Suècia. Porta ritmes orientals que la veritat és que aquí atrauen molt. Crec que la nostra connexió amb l'Àndalus ha deixat quelcom en la nostra genètica. Però val a dir que vocalment Meira Omar anava justeta. Justeta. I si has de confiar més en les coristes que en la cantant, malament anem. En 8è lloc hi va quedar un dels meus guilty pleasures. Lila Al-Fajdi portava una cançó titulada Delulu. I sí, tota l'actuació era una mica Delulu, però la mar de divertida. Delulu és una paraula que utilitzen últimament el generació Z i que ve de la paraula delusional, és a dir, una persona que delira. Vaja, que és una manera de dir els somiatruites de tota la vida. La cançó és divertida, és còmica i és de les que, malgrat saber que no tenia opcions de guanyar res, a mi em va encantar que hi fos a la final. La vaig gaudir moltíssim. En 7è lloc van quedar-hi els meus estimats 18s. I sí, ho heu sentit bé. Els 18s, aquell grup de teenagers que feia versions d'ABBA quan els millennials érem teenagers i que ara tenen la mateixa edat que nosaltres i que, per tant, de teens no en tenen res. Però bé, els 18s, desapareguts durant molts anys de l'escena musical, van tornar per aquest Melfest amb la proposta Iconic. No us puc explicar com m'agrada aquesta cançó, de veritat. És una suacada com una casa de pagès. Bueno, com un Ikea, més aviat. Però és que és boníssima! És boníssima! I l'espectacle visual, val a dir que va ser absolutament espectacular. Aquesta era una de les actuacions que guanyava molt més en viu que no pas per la televisió. Com la vaig gaudir! En 6è lloc va quedar-hi Kimberly amb una cançó bàsica i prescindible que es deia Eternity, que no em desagrada, que l'he seguit escoltant, però vaja, que no té res destacable. Com que la cançó és bàsica i l'escenografia també em va semblar
massa bàsica i senzilla, aquesta me la salto i no us l'explico, malgrat que va estar cantada de manera impecable. El 5è lloc va ser per als bombers. I em direu, Alba, els bombers? Quins bombers? Doncs ni més ni menys que els Brandsta City Slackers, un grup de senyors de més de 60 anys. Ho heu sentit bé? Que són bombers de veritat, també ho heu sentit bé, i que tenen en paral·lel aquesta banda de música. Són un autèntic fenomen a Suècia i el públic els adora. L'estadi sencer, de fet, es va aixecar amb la seva actuació, que va ser l'última, i us asseguro que costa fer aixecar un suec de la seva cadira. Enguany participaven al Melfest amb la cançó Raktin i Elden, una cançó amb la qual no vaig connectar-hi massa, en realitat, fins que la vaig veure en directe. He estat unes quantes setmanes reescoltant-la una vegada i una altra. M'ha encantat després de veure'ls en directe. I el que no va faltar-hi en aquesta actuació va ser el foc. Foc, molt de foc, sort que ells són bombers. I mireu que jo estava lluny de l'escenari, Doncs tot i així m'arribava l'escalfor de les flamarades. El quart lloc va ser per la meva segona preferida de tota la competició. Es tracta dels Smash Into Pieces amb el seu Hollow. Buah! És que quina cançó més bona i quina actuació més bona i més ben cantada. La posada en escena era una bestialitat, una autèntica bestialitat. El color de veu del cantant és que a mi m'al·lucina, m'agrada moltíssim. I el tio canta tan bé, però tan bé. Tot el paquet que portaven els Smash Into Pieces era molt i molt rodó. Molts deien que no és la seva millor cançó de totes les vegades que han participat al Melfest. Val. I què? Era una cançó boníssima. Boníssima. Del més bon rock al més pur estil Linkin Park. És exactament la dosi rockera que jo necessito que em donin de tant en tant. Jo ho deixo aquí i espero que els Smash Into Pieces m'escoltin, perquè segur que parlen català. Aquesta gent s'ha de seguir presentant al Melody Festivalen fins que guanyin, perquè confio que algun any, amb la cançó adequada, el guanyaran. No mereixen menys. Obrint el podi amb el bronze hi van quedar els Medina amb la seva cançó Viva l'amor. Us la poso de fons perquè va quedar tercera i els suecs, per alguna raó que se m'escapa, adoren els Medina. Jo us juro que no entenc aquesta passió que els tenen, però vaja, és un duo, són dos paios, que fan cançons que recorden a la música llatinoamericana, una mica, però tots dos són d'origen tunisià. Les seves cançons inclouen paraules en castellà mal parlat i en italià, no fos cas, connectem amb el Mediterrani, i totes són com himnes de Mundial de Futbol, però de baixa qualitat. Totes les seves cançons són així. Algunes estan millor que d'altres, i confesso que probablement n'he cantat i n'he ballat alguna. Però francament, a mi em semblen com a grup, com a duo, bastant mediocres. I en absolut mereixedors de la falera que els hi tenen els suecs. Però ells els adoren i estic segura que algun any guanyaran el Melfest. Segurament, i m'enduré un bon disgust. Però vaja, que fan festa, això sí que està clar. El segon lloc va ser per al magnífic Greshula, un vocalista espectacular que també ha de seguir tornant regularment al Melody Festivalen fins que el guanyi. Té una estètica, ell, increïble, que a mi em recorda a Freddie Mercury. Té una veu potent i trencada, que em sembla preciosa. I enguany ens duia la cançó Half of Me, un tema amb reminiscències claríssimes de ABBA i de Queen, que vaja, són dues de les millors bandes de la història de la música mundial. D'això no n'hi ha dubte. La cançó era bona, amb una bona posada en escena i sobretot una solvència vocal per part de Greshula que era absolutament indiscutible. Us ho adverteixo, no li hem de perdre la pista en aquest noi. I arribem a un dels moments estel·lars de la nit. L'actuació i victòria de la increïble Felicia amb el seu
My System. Per a mi aquesta cançó va ser amor a primera escolta quan la vaig sentir i va ser amor a primera vista quan vaig veure'n l'actuació. És la cançó que més he escoltat aquesta pretemporada. És la meva cançó preferida de tota la pretemporada. És un estil que no havia guanyat mai abans al Melody Festivalen. És un punyetero tamacle. My System parla d'aquella persona que intentes oblidar de totes, però que quan arriba el cap de setmana et ve al cap, a la pell i a tota la teva memòria corporal que s'activa pensant en aquella persona i que per més que ho intentis no la pots treure del teu sistema. Però que ben construïda està la cançó. És que quin petardàs, com puja, quin drop que té. És que no puc fer més que elogiar-la, de veritat. Em sembla una de les millors cançons sueques que he sentit mai, us ho juro. No puc evitar pensar-ho. I a cada cop que l'han posada en alguna discoteca eurovisiva, tothom s'ha tornat absolutament boig amb el tema. No cal que us digui que els meus amics i jo ho hem donat absolutament tot a cada cop que l'hem cantada i ballada i saltada. És la cançó que no em puc treure del meu sistema, que ha entrat al meu cos i que se n'apodera a cada cop que sona. Us ha quedat clar que m'agrada la cançó. És que em fa por haver estat una mica moderada amb la meva valoració. I què dir de l'actuació? Làsers vermells, joc de llums que omplien l'estadi... Una passada. Si veieu a Felicia, us sorprendrà molt que porti mascareta. De fet, no se sap ben bé quina és la seva cara real. Ella va començar la seva carrera musical duent passamuntanyes, de fet. Ara ha passat a la mascareta i quan se la treu durant l'actuació, perquè el Melfest això ho va fer, la canvia per unes ullerotes enormes que li tapen mitja cara. És part de la gràcia de Felicia com a artista, no? Part de la seva identitat artística. Val a dir, a més, que a Felicia i a la SVT, que és la televisió sueca, els ha caigut una bona bronca per part de la Unió Europea de Radiodifusió. Per què? Doncs perquè són una colla d'hipòcrites sense escrúpols. Felicia, després d'haver guanyat el Melody Festivalen, ha declarat que està totalment en contra de la participació d'Israel a Eurovisió. I que el seu objectiu, de fet, és donar-ho tot a Viena i impedir de totes que Israel guanyi la competició. Sigui o no una estratègia de màrqueting per guanyar vots, el cert és que la Unió Europea de Radiodifusió no els ha fet cap gràcia i l'han esbroncada a ella i a la televisió sueca. Per què? Eurovisió està desvinculat de la política i els artistes que hi participen no poden fer declaracions polítiques. La SVT, la televisió sueca, l'ha defensada, per descomptat, i ha respost que cada artista és lliure de pensar el que vulgui. Però bé, el debat ha estat servit i veiem altre cop la doble vara de mesurar de la Unió Europea de Radiodifusió. En fi, família, per anar acabant, us reafirmo que va ser un gran cap de setmana, un gran Melody Festivalen, que em sento una privilegiada d'haver-lo viscut i d'haver-lo gaudit al costat de la meva gent eurovisiva, a qui m'estimo molt i amb qui seguiré complint somnis. I feliç de poder compartir ara amb tots vosaltres aquesta vivència que recordaré tota la vida, sens dubte. Seguiu connectats a Albavisió perquè de cop us aniré publicant una riarada de contingut sobre moltes preseleccions. Luxemburg, Grècia, Dinamarca, Itàlia, Finlàndia i moltíssimes més que aniran arribant. Així que, fins aviat!